Parc de la Serralada Litoral. Ruta del Vedat. Les fonts de l'entorn del poble de Teià són el fil conductor d'aquest itinerari, que permet veure'n fins a 4. La ruta és circular i permet conèixer i fotografiar una vegetació ben diversa, camps de conreus, pedreres i les característiques formacions granítiques de la zona. Teià és el punt de sortida i arribada de l'itinerari. El principal atractiu de la població és l'església parroquial de Sant Martí. És un temple d'estil gòtico-renaixentista construït el 1574 i ocupa un privilegiat espai elevat, el qual resulta visible des de qualsevol mirador de les muntanyes circumdants. Des de les parts altes del recorregut s'obtenen panoràmiques espectaculars dels paisatges de la línia de la costa. Un mirador particularment privilegiat és el Sagrat Cor, una gran estàtua religiosa de marbre que mira directament a l'església del poble i ofereix unes vistes impressionants de la Mediterrània i la plana litoral fins a Barcelona. També són molt recomanables les panoràmiques que es poden obtenir des del refugi de la Ferreria del Vedat, un altre mirador natural. L'edifici del refugi era l'antiga ferreria d'una pedrera, on es reparaven les eines dels picapedrers. De fet, un bloc de granit al costat mateix d'una cantonada del refugi encara conserva les marques fetes amb aquelles eines. L'itinerari avança fins a arribar als anomenats Rocs d'en Flores, blocs granítics apilats i erosionats en la part inferior per efecte de l'aigua. Aquesta mena de grans boles de granit prenen diferents formes, que els han portat a rebre el nom popular de Pedra del Dinosaure. La ruta passa també per diferents fonts, com la del Senglar, de les Perdius i del Pericó d'en Canal i la del Vedat. Ideals per proveir-se d'aigua durant la caminada, també poden ser interessants motius a fotografiar.